Hola, nens i nenes. Avui explicaré un conte perquè entengueu que totes les persones que venen d'un altre país a vegades estan tristos i nosaltres els tenim que ajudar. En un país on hi havia molt de sol va néixer la princesa Siriki. Era una nena que li agradava molt ballar, jugar, conèixer cultures, ajudava els seus amics i no es perdia ni una festeta als balls de poble on anava a estiuejar. Tenia 2 germanes i molts amics i amigues. Quan es va fer gran, ella volia ser mestra i ensenyar els seus coneixements arreu del món. Però els països que més li agradaven eren al nord d'Europa. Va anar a estudiar a Suècia i a Londres per a millorar l'anglès i allí va conèixer el seu príncep Christian i es van enamorar moltíssim. Quan van decidir casar-se, la princesa volia viure a la seva terra perquè enyorava molt a la seva família, però el príncep deia que el seu país era millor, perquè podrien viure molt més bé i si volia tindre una família, els seus fills tindrien una molt bona educació i diners. El príncep la va arribar a convèncer i junts varen començar a crear una llar plena de vida i il·lusió. Quan van arribar al país del príncep, li va presentar a tota la seva família i la princesa estava molt contenta. Però la reina, mare del príncep, tenia por de que la princesa volgués emportar-se el seu fill a on ella havia nascut. I la reina no era molt carinyosa amb la princesa. La princesa se sentia molt sola, però com estimava tant el príncep, va intentar acostumbrar-se. Al cap d'uns anys van tenir 2 filletes. La princesa va pensar que la reina estaria més contenta amb ella, però la reina estava molt contenta amb les seves netes. Però no entenia que la princesa estigués trista moltes vegades per no tenir la seva família al costat. La reina no li feia mimos i també seguia tenint por de que ella volgués portar-se el seu fill i a les seves netes al seu país. La princesa estava trista, perquè si volia estar amb la seva família de vacances, la reina la mirava amb por per si no tornava. Les princesetes se n'adonaven de que passava alguna cosa i elles estimaven molt a la seva mama i també a la seva iaia. I la princesa trista no sabia com explicar-los el que passava. No volia que elles pensessin que no estimava a la reina. Un dia, quan van ser més grans les princesetes, van entendre el que li passava a la seva mama, perquè elles van pensar, i si a nosaltres ens passés el mateix? Que malament ens ho passaríem no poder estar al costat del papa i la mama. Pobreta mama, entenc tot el que li ha passat. I van trobar la solució. Van parlar amb el seu pare i amb la seva iaia i van pensar que si entre tots li donaven més amor, no trobaria a faltar tant els seus pares i serien tots més feliços. I la seva iaia i el seu pare estaven d'acord. I de sobte, la reina li va dir a la princesa: Siriki, si jo trobaria tant a faltar al meu fill i a les meves netes, he d'entendre que tu també trobes a faltar molt els teus pares. I vull que a partir d'ara
ens estimem molt tots i et volem donar molt d'amor. I aleshores van ser una família molt feliç, perquè l'amor ho cura tot. En recordeu-se d'això, nens i nenes? Jo també us estimo a tots. Una abraçada!